Aida Álvarez, actual campiona júnior 2009, amb els seus 15 anys, està entrenant durament cada dia pel Campionat d'Espanya de Taekwondo, que celebrarà al febrer, on la Federació Espanyola de Taekwondo encara no ha posat data fixa. De totes maneres, estem segurs que obtindrà bons resultats i des de Maresme Esport us informarem dels seus èxits. Aida Álvarez, amb tan sols 15 anys, porta una gran carrera en el món del taekwondo. En el Campionat de Catalunya va quedar en primer lloc infantil i subcampiona cadet l'any 2008. Actualment és campiona júnior 2009. És cinturó negre primer dan i porta en aquest esport des dels 3 anys. Una noia amb bona progressió, baixeta en comparació a les seves contrincants, però ho substitueix en flexibilitat, rapidesa i potència a les cames. Si segueix així, en 4 anys, l'Aida Álvarez pot arribar molt lluny en el món del taekwondo. Aquestes són les paraules que li dedica el seu entrenador, Toni Avellaneda. Aida Álvarez dedica molt d'esforç i temps a la seva passió pel taekwondo. Cada dia entrena 2 hores amb el seu entrenador, Antoni, i els dissabtes 2 hores més al CAR de Sant Cugat. Al febrer es celebrarà el Campionat d'Espanya. La federació encara no ha posat data, però sí sabem que l'Aida, si practica, hi anirà. Des del Maresme Esport li desitgem molta sort.